Ei. Max, et deixo les claus aquí, No, passa-me-les que me les guardaré a la butxaca, si no encara me les deixaré. Si arribo a la copisteria de la facultat i no puc obrir, em caurà una altra bronca. I te'n deuen haver caigut unes quantes, no? Per no anar a currar últimament, o què? No passa res. Amb l'encarregat hi tinc confiança. Em sembla que li agrado. Estan calentets. Doncs a partir d'ara podràs centrar a estudiar, Max. Jo ja no et molestaré gens. Només m'ocuparé de relaxar-te a les nits. O a qualsevol hora, eh? Va, no em temptis, que encara faré campana per quedar-me. Llàstima que ja s'acabi. El què? Doncs va, demà torna el Ben i me n'hauré d'anar. No, Iago, no cal que marxis. Max. Ja sé que no serà fàcil ni agradable conviure amb ell. Però és que ara no tenim una altra opció. Però el Benny no m'hi voldrà aquí. I si quan torna m'hi troba tindrem problemes. Doncs que s'aguanti, Iago. Això també és casa meva. I tu ets el meu nòvio. A més, on vols anar si no tens ni un duro? Ja, Max, però ja tindré feina. I avui mateix tinc una entrevista. Jo ara em posaré a fer trucades per aconseguir-ne més. Doncs quan tinguis feina ja en tornarem a parlar, Iago. Però ara és una bestiesa plantejar-s'ho. Si jo tampoc tinc diners. Guanyo una misèria a la facultat. Mentre estudi no puc fer més. Doncs amb l'Enric bé que us vau buscar un pis. Perquè l'Enric tenia diners estalviats dels seus pares. Llavors tu i jo ja ens buscarem la vida més endavant. Mentrestant ens quedarem aquí. I el Benny ho haurà d'entendre. Mira, allà a Amsterdam, tots els locals són fashion. Però fashion, eh? Serveixen aquelles begudes d'aquests colors fluorescents, no? I que no sé qui posa, però que són collonudes. Uns fas de riure. Sí. Mira, jo de fet m'hi hagués quedat fins demà. Sí, perquè tenim l'hotel de 5 estrelles pagat pel client, eh? Però l'Ivan, quan s'impacienta, és com una paparra. I mira, ara sóc aquí. Ja. I amb el Max què? Ja hi has anat parlant aquests dies? No, és que amb el nano només fem que barallar-nos. I aquests dies ens els hem donat de descans. No sé si m'explico. O sigui que del Iago no en sap res. Què collons he de saber jo del Iago? Sí, perfecte. Dilluns porto una fotocòpia i signo el contracte. Molt bé. Gràcies, fins dilluns. Max, tinc feina. I començo dilluns, De puta mare. Què és, de l'entrevista d'aquest matí? Sí, és per portar el toro en un magatzem de la zona franca. Faré més hores que un rellotge, però a mi ara em sembla una meravella de feina. Però ja saben això teu, o? Sí, és el primer que els he dit. Però es veu que tenen un programa de reinserció o no sé què i que no hi haurà cap problema. És que he tingut una sort. Que bé. Aquesta nit ho celebrarem ben celebrat, eh? Aquesta nit ho celebrarem ara mateix. Benny? Hola. Em pensava que arribaves demà. Ja ho veig. El Iago i jo... No cal que m'expliquis res, Max. Ho sé tot. Com que jo pensi se te'n refot, més val no remenar-ho. Mira, Benny, el Iago és al carrer per ordre del jutge. I a més acaba de trobar feina. Que no m'explico com parlo. A mi em sembla que sí, eh? Me la porta fluixa el que foti aquest amb la seva vida. A mi com si es refota dalt baix d'un pont. Però no discutirem. Que això també és casa teva. Ara no em demanis que li rigui les gràcies. I jo tinc molts defectes, però hipòcrita no sóc. I ara? Anem a magrejar-vos a la vostra habitació, que jo no tinc per què aguantar-ho. Va, anem. No fa ni 3 hores que he arribat a casa, després d'una setmana a l'estranger. I mira el que he d'aguantar. És que haver de conviure amb un paio com el Iago té tela, I què vols que foti? Si és el nòvio del meu fill. Hòstia. Pots fer el que vulguis, Benny, que per això és casa teva. Ep. També és a casa del Max, eh? Tot i així no tens per què aguantar-ho. Collons. Si precisament per això ho he de fer. Mira, el Max i jo estem passant la pitjor època que hem tingut.
Ens emprenyem per tot. Quan jo dic blanc, ell diu negre. I una bronca darrere l'altra. No hi ha manera que ens posem d'acord. Només ens hi posarem si li cau la vena dels ulls, hòstia, per aquest xoriço. Ja, però és que la vena li caurà si deixes que el Iago s'instal·li a casa teva. Mira, li caurà quan hi hagi de caure. Jo no vull que s'allunyi més de mi. I si perquè no s'allunyi ens he de conviure amb el Iago, ho faré. I ja està. Cony. Clar que està, el Max i jo som família. Jo sóc son pare i ell és el meu fill. I si m'he de sacrificar perquè la cosa rulli, doncs ho faré. Això està inclòs en el lot, xaval. Això no ho faria per ningú més, eh? No ho faria per ningú més. Però és sang de la meva sang. I una canya? Què? Què va fer quan li van dir que la seva àvia estava malalta? El mateix dia va decidir que se n'anava a Bilbao a cuidar-la. I això que a la feina no li van posar fàcil. Ja penses que no li va costar deixar-te aquí? El tio ho va fer. Ah, per què? Doncs per què? Perquè per això som família. O no? Sí, suposo que sí. Doncs ja està.